Així és com li ha quedat la cara a Albert Torres després de l'accident que va patir dimarts. Un cotxe el va envestir quan tornava cap a casa en bici després d'entrenar. Fins i tot va perdre el coneixement. És veritat que va ser un susto molt gros. Mai havia tingut un accident en la bicicleta i, vulguis o no, em vaig assustar molt, però ja quan estava a l'hospital i em van fer un tac i el metge m'ho va dir que tot estava bé, que m'ho donava salta, t'agraries un pes damunt. Avui ha fet el test definitiu per formar part de l'equip de persecució que anirà al Mundial. L'havia de fer ahir, però el seleccionador li ha donat un petit marge per recuperar-se. Perquè és que no podem esperar més, perquè hem de dir els noms dels corredors que hi van, tant per les inscripcions d'allà com els viatges. Des de l'accident ni l'havia tocat la bicicleta, hem calentat mitja hora a fer el test, però les sensacions d'il·lucat són bones i no tenc cap molèstia, em pot ser cara, és un poc aparatós, però d'il·lucat tot molt bé. El test no li ha anat gaire bé, però fins dissabte no sabrà segur si el convoquen amb l'equip de persecució. Qui no està convocat en el quartet és David Montaner. Fa un mes es va rompre la clavícula i el seleccionador creu que no estarà al 100%. Jo crec que estic preparat, però el seleccionador no vol arriesgar-se i no me vol endur a fer la persecució per equips. La federació només pagarà el bitllet i l'allotjament als que formin part de l'equip de persecució. Però tant Torres com Montaner estan classificats per una altra prova, l'americana. Com que tenen l'espineta clavada des de la Copa del Món, en David pensa anar-hi igualment. Me pagaré jo el viatge per poder fer la Madison en Albert, i és l'única opció que m'han donat. Que si vull fer la Madison, que me pagui el bitllet, que me pagui l'hotel i que vagi a córrer per lliure. Hauré de córrer com a Espanya, però de la meva butxaca. No és gent comprensible que no mos pagui ni el viatge per anar a un Mundial, però és el que és. I n'Albert, si finalment no forma part de l'equip de persecució, també s'ho haurà de pagar de la seva butxaca.